Universitat de València, Corporació Municipal, professorat i majors, amigues, amics, benvingudes, benvinguts tots i totes a aquest acte d'entrega de diplomes a l'alumnat de la Universitat de les Persones Mayors. Se me ocurrió hacer un poco una comparación de mi paso por Gandía y de la interactuación con vosotros, con el alumnado, utilizando un concepto musical que todos y todas conoceréis porque ya sois oyentes avezados, como siempre os digo, musicalmente hablando, y ese concepto es la textura musical, la manera que tiene el compositor de entretejer las distintas líneas melódicas. Un lugar emblemático que todos y todas conocéis. Salvador Enric Verdú i Víctor Pellicer Fiscal. Aleshores, al finalitzar aquest curs, segurament, si tot va bé, tindrem una altra celebració. Finalitzada la nostra vida laboral, ens plantejàrem com volíem que fora este nou temps. Volíem aquesta nova etapa fora també activa. En Ontinyent, en 2013 en Quart de Poblet, Massamadrell i Cullera, en 2014 en Aliana, la Guadabaida, l'Horta, Can de Túria. Vicerector de Projecció Territorial i Societat, moltes gràcies pel teu compromís amb la ciutat de Gandia. Directora del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, tinent d'alcalde d'Educació, professors i alumnes premiats de les distintes promocions, regidors de la corporació local, molt bon dia. Qualsevol persona que deixa d'aprendre es fa major, tant si té 20 anys com si en té 80. Qualsevol persona que continua aprenent roman jove. Eixa és la grandesa de la vida.